Bones, soc en Jaume Alclòs, de l'Associació Catalana d'Enginyeria Sense Fronteres, una organització que neix al voltant de la Cooperació Internacional de Desenvolupament fa més de 15 anys i que ve treballant sobretot en temes de l'assoliment de la implementació dels drets humans i el seu assoliment, i sobretot molt vinculats en temes de medi ambient i principalment en temes d'accés a l'aigua i al sanejament. Bé, el nostre treball ve enfocat des d'un moment inicial molt més a temes de política de cooperació, fins que arriba un moment que veiem que les grans polítiques internacionals comencen a afectar petits projectes i ens comencem a involucrar en tot això. Llavors, la proposta que nosaltres venim treballant des de l'associació és com la construcció dels serveis i dels serveis relacionats amb medi ambient i aigua poden contribuir a la generació de ciutadania i aprofundir en la gestió democràtica i aprofundir en el model democràtic que tenim. En el fons, el que ens plantegem, i per Barcelona crec que és una bona pregunta, ja que molts dels seus serveis associats en temes de medi ambient i aigua estan dintre l'esfera mercantil i sota una gestió privada, com podem des d'aquests sectors aprofundir en la generació de ciutadania i en un procés de democratització dels serveis relacionats amb aigua i medi ambient, que en el fons seria un aprofundiment de la construcció democràtica molt més enllà del que tenim a dia d'avui. Bé, crec que el Jaume té raó quan diu que la transformació ecològica és global i és quotidiana i que això s'expressa en temes tan importants com la nova cultura de l'aigua, com les energies netes i renovables, l'acció per la millora de la qualitat ambiental, la gestió ecològica i sostenible de residus. Jo crec que hi ha una cosa molt important, i és que en aquests últims anys, en tots aquests temes, s'ha anat generant un espai de confluència de moviments socials, de l'ecologisme polític, d'experts i acadèmics compromesos amb la transformació ecològica, que ha estat capaç de tirar endavant processos d'aprenentatge social sobre valors de transformació ecològica i d'articular alternatives molt sòlides. Alternatives molt sòlides als transvasaments, a la dependència del petroli, a l'energia nuclear. Jo estic convençut que la batalla del coneixement la tenim en bona part guanyada, que també estem guanyant la batalla de quins són els marcs socials i polítics d'interpretació d'aquest coneixement, però que és molt important que lliurem el combat de l'acció política. I aquest combat de l'acció política a Barcelona l'estem lliurant. I us voldria posar dos exemples, el de la nova cultura de l'aigua i el de les noves cultures en el terreny de l'energia. Mireu, Barcelona, i això segurament ho sabeu perquè s'ha dit i ho hem dit moltes vegades, és una ciutat que ha tingut una reducció molt substancial en el consum d'aigua per habitant i dia, que avui ens situem a poc més de 100 litres i que això és molt menor que qualsevol altra gran ciutat europea. Que a través de les polítiques públiques hem aconseguit, per exemple, en els últims anys, doblar la substitució de potable per freàtic en el rec o en la neteja de la ciutat. Que avui, al conjunt de serveis municipals, estem consumint més d'un 50% menys d'aigua que fa 2 dècades. És a dir, que estem avançant molt en aquesta nova cultura de l'aigua. I això només és possible a través de la confluència del que és el canvi d'actituds personals i polítiques públiques de caràcter estructural. I mireu, estem demostrant que és possible viure millor consumint menys. Això és enormement important. Estem demostrant que és possible generar més benestar consumint menys i consumint diferent. I aquest repte, que l'estem guanyant en el terreny de la nova cultura de l'aigua, és molt important que el projectem també en el terreny de les energies netes i renovables, en el terreny de l'eficiència, en el terreny de l'estalvi. I aquí hem fet passos endavant que hem de posar en valor. L'ordenança solar tèrmica és referent avui. Aviat tindrem una fotovoltaica que ens permetrà seguir avançant en energies netes i renovables a la ciutat. O un tema que és absolutament emblemàtic, que és la nova central de generació d'energies de Barcelona, que és el projecte més innovador en matèria d'eficiència energètica que s'està produint avui a Europa. I l'estem fent aquí, a Barcelona. És un projecte absolutament pioner, que implica moltes coses. Implica, per exemple, que farem l'aprofitament del fred residual de la planta regasificadora del port, que avui es perd en el mar, que farem l'aprofitament de la biomassa municipal de parcs i jardins i que això ens permetrà generar
energia, fred i calor, aigua calenta, calefacció, aire condicionat, per distribuir en proximitat a una població que pot anar més enllà de les 30.000 persones. Per tant, avançar en l'eficiència, en l'estalvi, avançar en el binomi de proximitat des del punt de vista de generació i consum d'energia. Això és enormement important. Només això provocarà una reducció de l'1% de la factura de consum elèctric a la ciutat de Barcelona. Per tant, aquest és un repte enormement important que tenim i una iniciativa de caràcter emblemàtic. I una segona reflexió que fa el Jaume i que crec que és molt important, i és que les polítiques de medi ambient han de ser espais de construcció de ciutadania activa i responsable. És impossible la transformació ecològica de dalt a baix. La transformació ecològica necessita canvis d'actituds. I és important impulsar aquests canvis d'actituds. L'exemple de l'Agenda 21 a les escoles de la ciutat. El fet que aquesta revolució quotidiana que significarà la nova contracta de neteja a la ciutat, que començarà a partir del novembre, amb la recollida selectiva de la fracció orgànica a tota la ciutat, cosa que avui Europa només fa Viena i que, per tant, serem la ciutat més gran que farà. Doncs tot això que sigui debatut i deliberat en tots i cadascun dels consells de barri de la ciutat. Canvi d'actituds personals. També que hi hagi espais més col·lectius d'elaboració de les polítiques ambientals o que les polítiques ambientals siguin oportunitats de construcció de ciutadania social a Barcelona. Que les empreses d'inserció social puguin gestionar equipaments ambientals, que persones i entitats que treballen amb col·lectius de malaltia mental avui puguin estar gestionant parcel·les dels horts urbans a la ciutat. Per tant, és veritat, el procés de transformació ecològica és un procés de construcció de ciutadania activa i responsable i d'aprofundiment de la qualitat de la nostra democràcia local.